Càritas constata que les famílies amb fills són les que més han patit la crisi i són el 64% de les llars ateses per l'entitat. És la principal conclusió de la memòria del 2015. Bon dia. Aquest dijous, coincidint amb la celebració del Dia Mundial de la Visió, la Universitat Politècnica ha instal·lat una carpa informativa i d'atenció a la plaça Vella de Terrassa. Durant tot el dia s'hi faran revisions oculars completes i obertes a tothom. El Terrassa Futbol Club va perdre 0-3 contra el Vilafranca. S'acaba així la ratxa de 9 partits consecutius sense perdre a l'Olímpic. Terrassa ha tornat a celebrar el Dia del Pilar. El Centro Aragonés ha organitzat un matí d'actes per venerar la seva patrona. La novetat, la participació del grup de trabucaires bandolers de Terrassa, que han disparat salves en honor de la Verge. Càritas constata que les famílies amb fills són les que més han patit les conseqüències de la crisi. Són el 64% de les llars ateses per l'entitat. És la principal conclusió de la memòria del 2015. Càritas constata que les famílies amb fills són les que més han patit les conseqüències de la crisi. Són el 64% de les llars ateses per l'entitat. D'aquestes, un 47% són parelles amb fills, mentre que el 17% són mares soles amb fills. Així es posa de manifest en la seva memòria social de l'any 2015. Pel que fa al nombre de projectes, s'ha incrementat un 16% respecte al 2014, passant de 1.488 a 1.729. Això ha permès atendre 343.500 persones i les seves famílies. Del conjunt, el 31% no tenen una llar digna. El 50% de les persones ateses han nascut a l'estat espanyol o a Europa i el 31% són menors de 30 anys. Respecte a la situació laboral, el 72% està a l'atur i hi ha un 12% que són treballadors pobres. Els tres programes als que Càritas està dedicant més esforços són els destinats a cobrir les necessitats bàsiques amb ajudes econòmiques directes per fer front a les despeses de la llar i ajuts en espècie com aliments, roba o productes d'higiene. Una altra de les línies de treball són els centres oberts o de lleure, així com els reforços educatius i ajudes per trobar feina. La despesa total en l'acció social a Catalunya de les Càritas diocesanes s'ha mantingut estable aquests dos anys, situant-se al voltant dels 41 milions d'euros. Respecte als ingressos, el 77% correspon a aportacions privades i la resta són fons públics. Tota aquesta acció és possible gràcies a la tasca de 12.333 persones voluntàries i 476 contractades. Respecte a l'any anterior, s'ha incrementat el nombre de voluntaris en un 6,6%. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha revelat en una entrevista que l'Ajuntament ha rebut pressions i obstruccions en el procés de municipalització de l'aigua. L'empresa Mina Aigües de Terrassa ha emès un comunicat on qualifica aquestes paraules de totalment desafortunades i sense cap tipus de fonament. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha revelat pressions i amenaces en el procés de municipalització del servei de l'aigua. Ho ha dit en una entrevista publicada pel diari El Punt Avui el passat dilluns. Ballar assegura que l'Ajuntament ha fet tot el que diu la llei per arribar al final de la concessió, però que s'han trobat amb molts impediments, moltes obstruccions, pressions i propostes unilaterals i, en alguns casos, il·legals. Ha afirmat que el consistori s'ha hagut de plantar per defensar l'interès públic i general i demanen a Mina que tornin al sentit comú, al seny, i que compleixin la llei i passin tota la informació del servei per poder fer la liquidació. Davant d'aquestes declaracions, l'empresa Mina Aigües de Terrassa ha emès un comunicat per manifestar la seva sorpresa. L'empresa qualifica les acusacions de l'alcalde de totalment desafortunades i sense cap tipus de fonament i apel·len al bon criteri sentit comú en futures declaracions públiques que Ballar pugui fer sobre la societat. L'empresa informa la ciutadania de Terrassa que sobre aquest fet sol·licitaran a l'alcalde una rectificació, si més no, sobre la part de l'entrevista que injustificadament acusa Mina Aigües de Terrassa de cometre actes que desprestigien la seva trajectòria i tarannà. L'escrit acaba reiterant l'oferiment de diàleg a l'alcalde als efectes de resoldre aquesta situació i les que s'haguessin pogut suscitar en aquest tema.
És important fer-se una revisió ocular com a mínim cada 2 anys perquè el 80% de les afeccions visuals es poden prevenir o tenen cura. Coincidint amb la celebració del Dia Mundial de la Visió, la Universitat Politècnica ha instal·lat una carpa informativa i d'atenció a la plaça Vella. Al món hi ha més de 285 milions de persones amb una discapacitat visual segons dades de l'Organització Mundial de la Salut. Molts d'aquests casos es detecten tard i fa que la cura sigui un procés més lent. Aquest dijous, coincidint amb la celebració del Dia Mundial de la Visió, la UPC ha instal·lat una carpa informativa i d'atenció a la plaça Vella. Durant tot el dia s'hi fan revisions oculars completes i obertes a tothom per part dels estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. I una mica la intenció doncs, és donar a conèixer no només la professió, sinó també donar pautes doncs, per tenir cura de la salut visual i conscienciar la població de que s'han de fer una revisió visual almenys cada 2 anys. També es treballa la prevenció, centrada sobretot en els infants, ja que es troben en una etapa clau del desenvolupament i els problemes visuals poden influir en el seu progrés acadèmic. Un dels objectius principals de la jornada és conscienciar la població de la importància de la salut visual i tenir cura de qualsevol afectació. Bueno, simplement, doncs, quan es nota un canvi en la visió, doncs, acudir a l'optometrista o bé a l'oftalmòleg doncs, perquè facin una revisió i bueno, doncs, buscar la solució que més s'adigui, ja siguin unes ulleres, unes lents de contacte, teràpia visual o pot ser, si és una malaltia, doncs la solució mèdica que faci falta. El lema d'aquesta jornada és Salut ocular per a tothom, que porta com a objectiu recordar la necessitat de pràctiques preventives, ja que el 80% de les afectacions visuals es poden prevenir o tenen cura. Des que es fan aquestes campanyes a nivell mundial, les dades indiquen que les discapacitats visuals s'han reduït en els darrers anys. El Centre Tecnològic Leitat està a punt de presentar un teixit que protegeix de les xinxes i les paparres. El projecte es diu Betitex i a finals d'octubre es publicaran els resultats de l'estudi que es va posar en marxa ara fa 3 anys. Liderat per l'Institut Industrial de Terrassa i el Centre Tecnològic Leitat, el projecte Betitex arriba a la seva recta final. Després de 3 anys d'investigació, el resultat és un prototip de material tèxtil que protegeix d'insectes transmissors de patògens infecciosos. Concretament, aquesta roba està dissenyada per actuar contra les picades de xinxes i paparres. Entre les seves múltiples funcions, el producte s'aplicarà per als teixits de la llar propensos a acumular aquest tipus d'àcars. Pensant doncs, en el tipus de bitxo en el que ens estem enfocant, no? Que són les xinxes i les paparres, doncs, les xinxes es troben bàsicament a les llars, no? Pensem doncs, en els matalassos, cortines, etc. No? En el cas de les paparres, bàsicament es troben en boscos, en llocs on hi ha força humitat, i aquí doncs, les aplicacions finals podrien ser doncs, la indumentària per activitats d'exterior. El projecte està cofinançat per la Unió Europea i promogut pel clúster català AEI Tèxtils, el qual encapçala un consorci format per 3 altres associacions empresarials del continent. L'equip del Centre Tecnològic Leitat, que ha desenvolupat aquesta iniciativa pionera, compta amb una desena de científics de 4 departaments diferents, els quals han aconseguit que l'efecte biocida de la roba mantingui l'eficàcia durant els primers 50 rentats. Una de les primeres dificultats és aquesta, trobar biocides acceptats i també que tingui una efectivitat suficient per poder ser aplicat i protegir l'usuari contra xinxes i paparres. El projecte Betitex, que compta amb un pressupost d'1,5 milió d'euros, es va posar en marxa el novembre del 2013 i està previst que a finals d'aquest mes es facin públics els resultats finals. L'exministra de Ciència i Innovació, Cristina Garmendia, ha inaugurat el curs educatiu de SADE. En l'acte celebrat al Teatre Auditori de Sant Cugat, Garmendia ha demanat canvis en l'educació. L'exministra de Ciència i Innovació espanyola, Cristina Garmendia, ha fet una crida a repensar l'educació i reconduir-la cap a un sistema que impliqui tots els actors de la societat en la inauguració del curs educatiu d'ESADE. En l'acte que s'ha fet al Teatre Auditori, Garmendia ha marcat la circulació multidireccional del coneixement, l'obertura al canvi, la cooperació i la globalització de l'aprenentatge com els eixos que han de guiar l'educació del futur. Garmendia ha fet un diagnòstic de l'educació que ha posat l'èmfasi en la necessitat de replantejar-se com eduquem amb l'exemple de l'escola de la localitat aragonesa del Partir, on tenen un
un projecte educatiu d'escola rural que treballa per projectes. Segons Garmendia, el model de col·laboració entre pares, alumnes, professors, ajuntament i teixit social és la via que cal aplicar a la resta d'institucions educatives del país. Cuando todo el mundo parece tener una opinión sobre qué debería hacer un profesor en el aula, hay muy pocas opiniones que están avaladas por el conocimiento científico y muchas veces ni siquiera por la experiencia. Amb aquest canvi es podrien atacar els principals dèficits de l'educació a l'Estat, com són l'abandonament escolar i la manca de formació dels empresaris. Donar a conèixer l'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya i promoure la donació d'òrgans i l'esport. Aquest és l'objectiu d'una jornada solidària que es va fer dimecres al Camp del Poblenou. El Camp Municipal de Futbol de Poblenou ha estat l'escenari aquest dimecres al matí de la presentació solidària per la donació d'òrgans i teixits, organitzada per l'Associació de Transplantats Hepàtics de Catalunya en col·laboració amb el Club de Futbol Pueblo Nuevo 2002. La jornada ha comptat amb una exhibició de gimnàstica Kimura i amb actuacions de DJs, a més d'una paella popular, tot plegat per donar a conèixer l'associació i promoure la donació d'òrgans i l'esport. Dimarts, l'entitat també va organitzar una xerrada sobre la donació d'òrgans i teixits i la importància de la pràctica esportiva en les persones transplantades. La conferència, que va tenir lloc al Centre Cívic Avalí Estranger, va anar a càrrec de la responsable de la promoció de la donació de l'Organització Catalana de Transplantaments de la Generalitat de Catalunya. L'associació ha obert seu a Terrassa aquesta tardor amb l'objectiu de donar servei a tot el Vallès Occidental. L'entitat informa, acompanya i assessora els malalts i transplantats i també a les seves famílies. A Catalunya hi ha més de 1.200 persones en llista d'espera per rebre un òrgan. D'aquestes, una seixantena necessiten un fetge. A Terrassa, les donacions han passat de 3 a 5 a l'últim any. El Terrassa va perdre 0-3 contra el Vilafranca. S'acaba així la ratxa de 9 partits consecutius sense perdre a l'Olímpic. El Terrassa Futbol Club ha confirmat el mal moment pel que està passant amb una clara derrota a casa davant del Vilafranca per 0-3. Un resultat que, a més de demostrar les carències del conjunt de Toni Rodríguez, acaba amb una ratxa de 9 partits sense perdre a l'Olímpic. El millor de la primera meitat per al Terrassa ha estat el resultat, 0-0 al descans. Els vermells han tingut més la pilota, però les millors oportunitats han estat per als del Penedès. Si no han estrenat el marcador, ha estat gràcies a les bones intervencions d'Ortega i també del Pal. El porter del Terrassa ha tornat a ser decisiu en l'última jugada de la primera meitat, al rebutjar un xut d'Oribe. La segona part ha començat amb una arribada terrassenca, però ha estat un miratge. Oribe, al minut 58, ha marcat, aprofitant un refús del Pal. Al 71 ha arribat la sentència, quan Adai s'ha beneficiat d'un error defensiu dels agarencs. Per si això no fos prou, el 0-3 ha arribat en un penal que li ha costat l'expulsió a Mantini. Que agafarem totes les forces del món perquè aquest escut mereix més del que hem donat avui. O sigui, no penso que la imatge d'avui sigui la millor, ens hem d'unir tots, o sigui, a nivell de cos tècnic, plantilla, i fer, encara que és massa d'hora, però fer ja una conjura i s'ha de treure sí o sí. O sigui, penso que estem treballant molt, cadascú buscant una mica el seu ego, i arriba un moment que s'ha de posar el jugador a disposició més de l'equip del que està fent fins ara. El Terrassa fa 3 partits que no ha marcat lliga. Si vol guanyar el proper partit contra l'Olot, haurà de trencar aquesta mala ratxa. I també a la tercera divisió, repartiment de punts entre el Cerdanyola i el Manlleu. Un empat que no serveix a cap dels dos equips per sortir de la part baixa de la classificació. Empat a 1 entre Cerdanyola i Manlleu, que no serveix a cap dels dos conjunts per sortir de la zona baixa de la tercera divisió. El primer temps ha estat marcat per les errades en atac de tots dos conjunts. La segona meitat ha estat de clar domini local en moltes ocasions i només aquest gol d'Oriol Molins impartia justícia per al Cerdanyola. Al minut 93, ell mateix, Oriol Molins, marcava en pròpia porteria i feia que el Manlleu empateix el maig. Crec que això encara et dona més ambició i més força per pensar que això canviarà indubtablement, perquè clar, el resultat d'avui que quedi 1-1, doncs, bueno, em sembla una broma, però és futbol i s'ha d'acceptar.
Un Manlleu que ha sumat un punt que no el permet sortir de la zona d'ascens. Bé, jo, el tema aquest de justícia, si és 1-1, doncs serà just. Si haguessin guanyat ells, doncs seria just, perquè suposo que s'ho mereixen. I si a l'última jugada l'acabem fent nosaltres, doncs suposo que també hauria estat just, perquè també hem tingut situacions a la primera i a la segona part com per haver guanyat el partit, no? Igual que ells també n'han tingut. De fet, la reacció, doncs, bueno, bé, perquè nosaltres no havíem entrat gens bé la segona part, crec que no estàvem ni aquí ni allà, no? A nivell defensiu. Repartiment de punts que no deixa satisfet cap dels dos equips. I amb waterpolo masculí, el Club Natació Terrassa torna a la competició europea després de 5 temporades. El conjunt de Didac Covacho disputarà la primera fase de l'Eurocup a Nàpols aquest cap de setmana. L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa afronta el seu retorn a Europa després de 5 temporades renunciant a les competicions continentals. Enquadrat en el grup D, el conjunt de Didac Covacho disputarà la primera fase de l'Eurocup a Nàpols contra l'equip anfitrió, el Posillipo, Lipo, el Kinev Kirishi Rus i l'OSC Potsdam Alemany. El primer dels tres partits que els agarencs disputaran serà aquest divendres davant del Kinev Kirishi. Tant l'entrenador Didac Covacho com el capità de l'equip, Òscar Aguilar, han destacat la importància de començar amb bon peu per acabar ocupant una de les dues primeres places del grup. El primer partit és el clau perquè sempre en cada competició el primer partit és el que et dona el nivell. Llavors, començar guanyant aquests tres dies és bastant clau. Els jugadors de Covacho es mediran dissabte a 8:15 del vespre al Posillipo italià i tancaran la seva participació en aquesta exigent primera fase enfrontant-se al Potsdam Alemany diumenge al matí. Didac Covacho ha definit els anfitrions com un dels candidats a optar el títol, mentre que dels alemanys ha admès que no en coneix gaires detalls. Covacho ha anunciat que el seu equip afronta la competició amb el màxim optimisme i sense renunciar a res. Nosaltres aspirem a tot, sempre ho he dit, aquest equip té molta gana. És un equip molt jove, però a mi no deixa de sorprendre'm cada cop que entren a l'aigua, cada partit que juguen, cada final de partit que després faig les valoracions tècniques, doncs jo amb el meu equip tècnic, i veiem com aquest equip és que no li hem trobat encara el sostre, no sabem fins on pot arribar. Crec que són capaços del millor, de poder arribar el més lluny possible. En cas que el Natació superi la primera ronda, el club organitzaria la segona fase a les seves instal·lacions, la qual es desenvoluparia entre el 28 i el 30 d'octubre, també en format de lligueta de grup. En aquest sentit, el president Jordi Martín ha anunciat que existeix un preacord amb l'ELEN perquè Terrassa sigui una de les dues seus d'aquesta segona ronda. Si passem, tenim un preacord de que Terrassa seria organitzador, organitzaria una de les dues seus entre el 28 i el 30 d'octubre. Això va molt ràpid, Vull dir que ara aquesta setmana i 15 dies després, ja en el cas de passar, seríem organitzadors. El Club Natació Terrassa es va guanyar el dret a disputar l'Eurocup després de finalitzar la passada edició de la Lliga de la Divisió d'Honor en quarta posició. El club ha agraït la col·laboració dels seus patrocinadors, claus per poder tornar a disputar una competició europea. Terrassa ha tornat a celebrar el Dia del Pilar. El Centro Aragonès ha organitzat un matí d'actes per venerar la seva patrona. La novetat, la participació del grup de trabucaires bandolers de Terrassa, que han disparat salves en honor de la Verge. La celebració del Dia del Pilar ha tornat a plegar un gran nombre de persones a la plaça Vella. Un any més, el Centro Aragonès de Terrassa ha organitzat un matí d'actes per venerar la seva patrona, tot i que les activitats continuaran durant el proper cap de setmana. La jornada ha començat amb un festival de jotes per continuar amb l'ofrena floral i la missa baturra a l'interior de la catedral del Sant Esperit. La Verge del Pilar ha presidit la plaça des de bon matí, des de l'escenari habilitat per la celebració, per anar rebent les ofrenes de clavells fetes per la ciutadania. Unes parades ubicades a la mateixa plaça venien els rams de flors blanques preparats per un grup de dones de l'entitat cultural aragonesa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i Josep Àngel Saiz Meneses han acompanyat els responsables de l'entitat en la festa. Tots plegats han dipositat conjuntament sobre el mantell blanc de la Verge una creu de Lorena, formada per clavells de color vermell. Aquest gest forma part de la tradició a Saragossa des del 1960. Una de les novetats de la jornada ha vingut marcada per la participació en la celebració del Dia del Pilar del grup de trabucaires bandolers de Terrassa.
Els seus integrants han disparat tres salves en honor de la Verge. Els participants han finalitzat la celebració amb un dinar de germanor a la seu del Centre Aragonès. Un any més, els veïns de Vall d'Oreig han celebrat l'Aplec de la Salut. Unes 200 persones han participat del programa d'activitats, la missa, les activitats infantils, les sardanes o els gegants. Uns 200 valldoreixencs han plantat cara al mal temps i s'han reunit un any més a l'Aplec de la Salut. Veïns de totes les edats han pujat en cotxe, bicicleta i a peu fins l'ermita per gaudir d'aquesta tradició que, amb més de 60 anys d'història, s'ha convertit en una de les festes tradicionals del territori. Enguany, l'Aplec ha mantingut el programa habitual amb la missa, les activitats infantils i les sardanes amb la cobla Ciutat de Terrassa. El que tampoc no ha faltat a la cita és la visita comentada a l'ermita a càrrec de l'historiador Juanjo Cortés. Aquest aplec s'inicia just acabat la Guerra Civil, al qual tot un seguit de famílies que fan una promesa a la Mare de Déu de la Salut, que si queden sants i estalvis tots els membres d'aquestes famílies, doncs a partir d'aquí vindran a donar gràcies a la Mare de Déu de la Salut, i així va ser. A partir d'aquest moment, d'acabar la guerra, un conjunt de famílies de Vall d'Oreig inicien aquesta trobada. Els geganters de Sant Cugat tampoc s'han volgut perdre la festa. Han pujat acompanyats de la gegantona Salut, la seva fillola, la geganta Mariona de la Llagosta i el gegantó Llago. A dalt ja els esperava el caparrot de Vall d'Oreig, en Dàurix. Bueno, les entitats són l'ànima, de la festa, i el ciutadà, evidentment, però o sigui, l'EMD l'únic que fa és posar uns mitjans al servei del ciutadà, però qui fa la festa realment és el ciutadà i és el poble. Enguany, el risc d'incendi no ha impedit el tradicional concurs de rossos, un dels principals atractius de la celebració. L'ADF i Protecció Civil han treballat en el servei preventiu de l'Aplec. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva atenció, bona tarda i fins demà.